Benvinguts a les 10 notícies de la setmana, l'espai on t'apropem la informació local de Riba-roja. Durant el programa d'aquesta setmana farem un repàs de tot el que es va viure el cap de setmana en la fira de les associacions. També estarem en la Copa de Futbol Base Femení i en l'últim dia del programa a Valem Joves de la Jardineria. Però abans, el sumari on fem un repàs de tota l'actualitat. Riba-roja viu un intens cap de setmana amb la Fira de les Associacions. Parlem amb algunes associacions del municipi que estigueren en el recinte ferial. Conclou el programa Tabalem de Jardineria. L'UDP celebra una gran festa al pavelló junt a altres municipis. El Roberto Gil acull les semifinals i finals de la Festa Valenta. Finalitza el curs de formació integral per a lluitar contra la violència masclista. Noves ofertes de treball en l'hostaleria, comerç i transport. Per segona setmana consecutiva, el CIG s'ha convertit en tot un recinte ferial per acollir aquesta vegada a la Fira de les Associacions, on 63 entitats del nostre municipi han mostrat a tots els veïns de Riba-roja la seva funció i el seu paper dins de la localitat. Aquest cap de setmana ha sigut el torn de la Fira de les Associacions, un esdeveniment que aquest any compleix el quart aniversari omplint l'explanada del CIG amb 63 associacions que dia a dia treballen en el municipi. Una vez más lo que hemos conseguido entre todos es reunir a la gran mayoría del tejido asociativo y como siempre esta feria tiene siempre unos objetivos muy claros que principalmente vienen dados por el hecho de que las propias asociaciones se den a conocer a los vecinos y vecinas de Riba-roja, a que se interrelacionen entre ellas y que de esta forma el tejido asociativo salga fortalecido e ir creciendo cada vez más de una forma notable en nuestro municipio, porque al final el tejido asociativo siempre ocupa un lugar que muchas veces las administraciones públicas no llegan o no llegamos, que yo creo que son lo que, pues eso, lo que decimos, lo que da pegamento a una sociedad, ¿no? La semana pasada tuvimos la Feria del Comercio, que es fundamental el pequeño comercio para dar pegamento a una sociedad, y otra parte que le da mucho pegamento a una sociedad es el tejido asociativo, ¿no? Y yo creo que en ese sentido la feria va enmarcada y va dirigida sobre todo para que los grandes protagonistas no sea tanto el ayuntamiento o el entorno de aquello que puede ofrecer el ayuntamiento, sino las propias asociaciones. Un acte on a més de donar a conèixer les diverses entitats que hi ha al municipi, va estar replet d'activitats i de moltes actuacions per a demostrar tot el que són capaços de fer sobre un escenari i entre els corredors que donaven forma a aquest recinte ferial. Somos una asociación de danza oriental y venimos de la mano de la Asociación de Moros y Cristianos de aquí de Riba-roja y venimos pues a acompañarlos hasta tarde de la reunión de asociaciones, a pasar una tarde divertida con ellos y luego pues bailaremos también en el escenario unas canciones. La Fira de les Associacions és un esdeveniment que cada vegada s'està consolidant més i fa que al llarg de tot el cap de setmana es pugui tornar a viure una autèntica festa de la solidaritat, la germanor i del poble. Se va consolidant una fira nova que es basa bàsicament, això és diríem, el que culmina un treball de tot l'any, de tots aquests anys, que és la participació real del teixit que conforma Riba-roja de Túria, no? I en les associacions, tant culturals, esportives, els clubs, fan el paper fonamental. El poble no seria res, o seria molt menys del que és si això no existira. No? Per tant, el poble al llarg del seu temps s'ha creat com a les tradicions, les festes, pues, Sant Antoni, Sant Vicent, en fi, tot el que s'ha organitzat, l'esport, la cultura, les falles, bueno, pues, tots estan així, no? I crec que és un èxit que n'hi ha que en 63 col·lectius així, que és l'essència del nostre poble, pues així, bueno, oferint allò que fan, no? I per tant jo crec que és un bon treball. A més, per a fer front a la calor del cap de setmana, es varen canviar els bunyols per la horxata i els fartons, que oferia l'organització de la fira i que estaven sent repartits per les bunyoleres del municipi. Pues mira, estem donant horxata i fartons i polos. Per a refrescar un poquet ara que fa caloreta. Menos mal que avui ha eixit un dia prou bé, que no fa molta calor. Quanta gent ha vingut més o menys? Quanta gent s'espera que vinga i que està preparat?
Pues acabem de començar, però esperem pues 2.000 lo menos, 2.000 persones lo menos. Qui esteu treballant en això? Pues l'associació de bunyolers. Heu canviat l'oli per l'horxata? Sí, això és menys faena, això és millor. Una fira on tot el municipi d'una manera o altra estava present, i aquell teixit associatiu és el que dona vida a la nostra localitat. I com que els grans protagonistes eren ells, nosaltres parlarem amb algunes de les associacions per tal que ens contaren qui són i què és el que fan al llarg de tot l'any. Les grans estrelles d'aquest cap de setmana siguin les pròpies associacions, que traslladaren totes les seues seus i part d'elles al CIC, on al llarg de dos dies feren mostra a tots els que visitaven l'explanada de la seua essència i la seua feina dins del nostre municipi, com l'Àrea d'Igualtat, que lluita dia a dia per a reivindicar el paper de la dona dins de Ribarroja. Siempre intentamos durante el año llenar de actividades el área, actividades que visibilizan el papel de las mujeres, pero también actividades de prevención y de sobre todo contra la violencia de género, ¿no? Ahora, por ejemplo, en la feria estamos promocionando un curso, bueno, un laboratorio de autodefensa feminista que entra dentro de una campaña de sensibilización de violencia contra las mujeres y que está financiado por el Pacto de Estado contra la violencia de género. Y bueno, hemos traído aquí un poco de promoción para que las mujeres, que también nos demandan mucho estos cursos, pues puedan inscribirse tanto de mañana como de tarde y se animen a realizarlos. También hacéis un gran trabajo dentro de los jóvenes y acudiendo a fiestas para concienciar, ¿no? Sí, los puntos Violeta empezaron a ponerse en Fadrins del año pasado. Y la verdad tuvieron muy buena acogida. Fadrins también nos acogió muy bien en sus fiestas y tuvimos allí el punto Violeta, y luego en Fallas también hemos tenido durante las noches de Fallas, y también es un punto, pues aparte de ser un punto seguro, donde puedes acudir en caso de una agresión durante la noche, ya sea por que lo sufras tú o alguien que tú conozcas, pues es un punto donde también puedes recoger información acerca de qué tienes que hacer en ese caso. Altra associació que també va estar present i que realitza un gran treball amb els ribarrotxers i persones dels pobles veïns que tenen diversitat funcional és Aridiz, amb qui també varen parlar. Este año vamos a hacer, aparte de como todos los años que estamos aquí con las asociaciones, también una rifa en conjunto con Caritas Joven. Los beneficios serían para ambas entidades y rifamos pues eso. Tenemos un par de bicicletas, un par de juegos de playa, un jamón y unos tickets de viaje para cuatro personas, y pues un año más aquí estamos. Encantados de estar y contentos. També va estar el Turistinfo de Ribarroja, una entitat essencial que dona a conèixer tot el nostre patrimoni i tota la història que tenim entre nosaltres. Principalment, pues bueno, portem el Secreto Visigodo, que ara en juliol ja tenim els dos sopars, el Banquete Visigodo en el Yaciment, que bueno, encara queden places, o sigui, que si vulgui apuntar a l'oficina de turisme, la Ruta de la Seda, i bueno, també portem un dels nous itineraris que s'han incluït des de lo que és el turisme actiu, i és la marxa nòrdica en els tres circuits que n'hi han homologats per l'Associació Espanyola de Marxa Nòrdica, i és això el que portem. I bueno, les visites aquestes que fem contínuament, projectes que tenim ja en fetges, com bueno, pues és la part del patrimoni bèl·lic, les trinxeres, el refugi dels Cervantes, i bueno, a esperar que la gent pues s'anime i vinga, que fa un horatge prou bo i crec que podrà disfrutar molt de tot el que n'hi ha en la fira. La Junta Local és una altra associació de Ribarroja que aquest any ha treballat molt per a coordinar i ajudar a la consolidació de la Germanor Fallera que s'ha anat creant entre les sis comissions del nostre municipi. Pues sí, és un fin de setmana pues muy chulo, donde pues estamos todas las fallas, en fin, cada falla hace pues pone bebida, en fin, ponen cositas, y de paso pues es ideal para conocer pues todas las fiestas que hay en el pueblo, asociaciones deportivas, en fin, es algo chulo. A la fi també és una forma de fomentar aquesta germanor de la que anàvem parlant tot aquest any. Pues sí, dins de l'OECAP així se mostra tot el que durant tot l'any les falles van demostrant, i de més el que ha dit José Luis, se van coneguent a totes les associacions que tenim, que tenim prou associacions i prou gent nos coneix moltes coses, entonces així pues se dona l'oportunitat de conèixer-lo. Què és el que vosaltres heu portat ací a les casetes d'ací?
nada, la caseta de la Junta Local pues siempre es más institucional, no tenemos bebida ni nada, pero en fin, tenemos aquí la foto de las 6 falleras para que nos acompañen este fin de semana y luego pues siempre solemos dar unos pay-pays con la foto de las falleras mayores que enseguida que empezamos a repartirlo, pues en fin, ya vuelan. Doncs encara no ha començat, però nosaltres hem anat a donar una volta per ahir i hem vist que està tot prou preparat per a començar ja. Què és el que més vos agrada d'aquesta festa? Pues que estem totes les falles juntes, també, a part de les altres associacions, però a mi el que més m'agrada són les falles, i te juntes amb tots els teus amics de les altres falles. Heu provat ja els inflables que hi ha ahí? Sí, és molt guai. I jo he provat tots. Tots, no s'ha quedat ni un per provar? Ni uno. I què li diríeu als xiquets de Riba-roja que potser enguany no han vingut ni als inflables ni a la fira, però perquè s'animen per a que vinguin l'any que ve? Pues que està molt guai, que tenen inflables per a jugar i poden fer activitats. Els fadrins aquest any 2019 també varen estar presents anunciant diverses festes que tindran lloc pròximament, però sobretot amb un paper fonamental, el de repartir entrepans i begudes el dissabte per la nit a les associacions i a tots aquells veïns que no volien allunyar-se de la festa del recinte. Preparem durant fetges senyalades festes allí a la Severa i també participem en qualsevol cosa que munti l'Ajuntament, com ara la Fira de les Associacions, o també en la carrera ciclista que va haver, doncs participem i col·laborem en tot el que podem. Per a més fadrins, no és una festa solament per a joves, sinó que també feu per a gent més xicoteta i més majors. Sí, per a nanos farem, en Halloween farem muntar el clàssic túnel del terror, que es fa tots els anys. També ara per a la setmana d'estiu tenim planejat alguna coseta, encara no se pot dir, però sí, ja està en marxa. I bé, per a dins de pocs dies o recentment, teniu alguna festa preparada per a que informar als veïns? Sí, el dia 29 de juny tenim una festa, aquesta, ¿vale? I el 21 de juliol tenim una fira del motor, allí en la Severa, fira del motor, que vindran cotxes clàssics, motos, cotxes de trial, de tot un poc, per a pues, donar-li un poc més de vida al poble. Bé, al llarg de tot l'any, hi ha alguna cançó que vos ha acompanyat? Som padrins 2019, som padrins 2019. Però entre una de les més importants per la seva tasca i pel seu paper és l'Associació de Riba-roja contra el Càncer, una entitat solidària que tracta d'aportar el seu gra d'arena contra una malaltia tan greu com és la del càncer. Perquè nosaltres el que volem és ensenyar tot el que ens donen en València, que ens ho envien perquè sí, perquè nosaltres ho venguem. Cosetes de poca importància, perquè 3 euros, 2 euros, 1 euro, o sigui que, i el que pugui a la voluntat, doncs la voluntat. I a més, d'ací poquet aneu a tindre un... Exacte, conta'ns què és este sopar, com se pot apuntar la gent, quin dia és i tot el que va haver. Pues el dia 13 de julio. I ja tenim així els tiquets, per si vol passar algun per ací i comprar-los, pues ja estan. A 15 euros, com des que es començarem. El sopar, com sempre, sempre és el mateix. Bueno, la rifa, exacte, la rifa, que ens fan molts regals, ens donen totes les associacions totes aquestes i ens donen un regalet i nosaltres allí el rifem, que va en el tiquet, el número. Que col·labora tot el poble entero, tot el poble, tots els establecimientos col·laboren tots. Tiendes, talleres, tots. I també va estar Protecció Civil, una entitat que vetlla per la nostra seguretat en cada festa, esdeveniment, acte o durant el dia a dia. Nosaltres en la Fira de les Associacions el que mostrem és el material que nosaltres utilitzem i a part encara tenim la unitat canina que hem creat i el que pretenim és que la gent cada any s'apunte a Protecció Civil. Què és el que feu dia a dia per als ciutadans? Bueno, pues fem de tot, fem prevenció d'emergència, fem escalar, fem poquet de tot. O sea, sanitari, també tenim una parta de sanitat, o sea, fem el que ens manem. Quanta gent formeu ara mateix aquest cos? Ara mateix som actius som 10, però volem ampliar el cos i ser, si se pot ser 20.
quan més gent s'apunta al voluntariat, millor. Aquestes són algunes de les associacions que formen el teixit associatiu del nostre municipi. Però si vols conèixer totes les que estaven al CIG al concloure l'informatiu, hi haurà un especial per tal que pugues conèixer a totes. Fa uns dies va concloure el programa Tabalem de Jardineria, un projecte que ha fet que una trentena de joves de Riba-roja ja s'hagin pogut formar dins aquesta professió, fent del nostre municipi un espai molt més verd i més bonic. Fa unes setmanes el programa Tabalem va finalitzar. Aquest programa ha fet que 10 joves de Riba-roja obtinguin un reconeixement pel seu treball i esforç, on han après a produir plantes, implantar jardins i mantenir-los, o a manipular insecticides i productes de jardineria. D'aquesta manera, el treball de tots els joves que han dut a la fi durant els 6 mesos que ha durat aquest projecte es mantindrà al nostre municipi. Para realizar su mantenimiento y en algunos casos, como en este parque central de la explanada del CIC de la estación, un ajardinamiento y poner nuevas plantas y sobre todo acondicionar el riego, el terreno, todo. ¿Cómo ha sido trabajar con todos ellos? Pues muy bien, siempre como siempre agradable, al final el resultado pues es muy bueno y la verdad es que la convivencia es total porque son muchas horas de trabajo todos juntos y bueno, pues todos somos diferentes y siempre hay pues lo que hay en cualquier grupo, ¿no? Pues gente que tenemos unas cosas, otros otras, pero al final somos como una pequeña familia, todos nos conocemos, nuestros más, nuestros menos, pero acabamos haciendo las cosas bien. Els joves que han participat asseguren que aquesta experiència ha sigut una oportunitat única per tal de poder aprendre d'aquest sector i de tota la convivència amb els seus companys. Mira, pues la experiencia ha sido muy bonita, la verdad, tanto en aprendizaje como en amistades con los compañeros y demás, ¿no? Y la verdad que algo muy importante para nosotros también ha sido el trabajo en sí, ¿no? El poder cotizar, que es muy importante, la experiencia laboral para un futuro. Sobre todo también hemos valorado mucho, ¿no? Lo que nos ha enseñado tanto compañeros como nuestras profesoras, que la verdad es algo muy importante, y el tener un título. El tener un título y que podamos acceder en un futuro, ya sea al ayuntamiento o en otras empresas. ¿Antes te habías tenido conocimientos previos de jardinería o lo has aprendido todo aquí? Lo he aprendido todo aquí. Yo he trabajado en otros sectores y esto para mí ha sido nuevo y la verdad que ha sido precioso. ¿Con qué te quedas de esto de jardinería? Sobre todo con todo lo que he aprendido, obviamente, y con los compañeros y las profesoras. La verdad, con todas las grandes amistades que hemos forjado aquí, algunos ya los conocía y otros no. Y la verdad que todo en general, me quedo realmente con todo en general. ¿Cómo ha sigut per a tu viure l'experiència dins del programa Tabalem i en la jardineria? Pues ha sigut una experiència molt formativa i pues útil pa aprendre més sobre jardineria. Com jo ja havia donat jardineria, pues m'ha vingut molt bé. Però d'entre tots els treballs que han fet, aquest és un dels que més il·lusió els ha fet treballar. Hay uno en concreto que me ha gustado muchísimo, que ha sido el tren que tenemos allí de madera, ¿no? Que simbolizaba, bueno, que lo que hemos hecho ha sido simbolizar la antigua estación que ha habido aquí, en Riba-roja, ¿no? Con su trencito y tal, y la verdad que muy bonito, colocando sus plantitas dentro, ¿sabes? Barnizando lo que es el tren, todo, todo, precioso. Es el que más me ha gustado a mí. Aquesta oportunitat ve de la mà del programa Tabalem, on ajudar els joves a trobar treball és fonamental. Esta es la segunda vez, ¿vale?, que se imparte en este ayuntamiento y ya finaliza, o sea, no hay más subvenciones del Fondo Social Europeo, con lo cual es la última convocatoria. Este es el curso de jardinería, ¿pero ha habido otros? No, siempre han sido las mismas especialidades de jardinería, de dos niveles, dos certificados de profesionalidad y eso. ¿En qué ha consistido el taller? ¿Cuántas fases ha habido? ¿Cuánto tiempo ha durado? Pues dos fases, ha sido una duración de un año. La primera fase que acabó en diciembre, empezamos en junio, acabamos en diciembre, no todos los alumnos la superaron, entonces volvieron a entrar alumnos nuevos que ya tenían el graduado y nada, hasta ahora, hasta el día de hoy. Els objectius d'aquest curs era el d'acreditar el treball d'aquests joves i que a la fi puguen tindre una major formació i s'obriguin les portes del món laboral. Crec que és molt important, no ja sols per al municipi de Riba-roja, sinó per als nostres veïns i veïnes, en aquest cas, gent jove de menys de 30 anys, que han estat treballant en un pla d'ocupació, Avalem Jovens. És un taller formatiu on aprenen un ofici i treballen, i bueno, alguns d'ells han aconseguit
els dos certificats de jardineria en nivell 1 i en nivell 2, que es va permetre tindre més possibilitats d'incorporar-se al món laboral. I, bueno, i en la tasca de treball que han fet, pues, han estat acondicionant la zona de jardí des del carrer Sagún fins a l'estació, i com podran comprovar els nostres veïns i veïnes, pues, ha sigut una llavor encomiable. Ahí queda lo que han fet. Sobretot jo estic molt impressionat, il·lusionat i sobretot orgullós de aquesta emblemàtica figura d'un trenet en una via. A la fi ha sigut una oportunitat que de segur recorden amb molta il·lusió i estima. I és que aquests 10 joves han format part d'un programa molt il·lusionant. Treballem mi barroja! El dissabte va ser un dia molt especial per a l'UDP de Riba-roja i d'altres pobles de la comunitat i de fora que vingueren fins al nostre municipi per a celebrar en el pavelló una autèntica festa de ball, música, color i demostrar que els més majors també poden tindre molta marxa. Una vegada més, l'UDP de Riba-roja ha sigut anfitriona en un acte on s'han reunit pobles de la comunitat i d'alguns municipis d'Espanya. En aquesta ocasió va ser en motiu de celebrar el fi de tot un curs on els més majors han fet mostra en el pavelló de tot el que han treballat al llarg del curs. Bueno, pues es un privilegio poder trabajar con este tipo de población, con gente mayor, porque al final pues nos toca mucho el corazoncito, porque cómo no pensar pues que pueden ser nuestros padres, pueden ser nuestros abuelos, y nada, hacemos con todo el cariño del mundo, y nada, tienen muchísima marcha, con lo cual a nosotros pues esto nos va descargando pilas. La verdad es que estamos esperando llegar a vacaciones, pero hoy ya estábamos programando las siguientes, o sea que no nos dejan parar. Esta mañana, por ejemplo, hemos estado, porque esta actividad no empieza solo aquí, sino que llevamos desde las 8 de la mañana en la playa de la Malvarrosa y en la Patacona. Un total de 32 municipis varen vindre fins a Riba-roja per ballar i delectar a tots amb cançons de tota mena, zumba, salsa i de pop, entre altres. Tota una festa per a celebrar que acaba un any més el programa dels majors. És un dia de festa perquè el programa majors té una part molt important, que és la gimnàsia, que és la part saludable dels majors. I sí que avui pues, han vingut així un elenco de municipis que volen participar en nosaltres i fer festa en el sentit de que van a mostrar-nos allò que han fet al llarg del curs i gaudir d'una festa com és esta. Ells participaran després també en la fira d'associacions i per tant anem a passar això, un dia de festa entre majors i de forma saludable. Jo estoy súper satisfecho. ¿Y por qué? No porque yo sea presidente ni muchísimo menos, sino porque es una satisfacción que nuestro pueblo, darlo a conocer, que nosotros nos conozcan en otro sitio, a través de que ellos vengan, que nosotros vayamos a hacer intercambio de cultura, a hacer intercambio, porque te tengo que decir que incluso este año viene gente de otras provincias, como puede ser Teruel, Aragón también participa en esto. Entonces, sí, el final va a ser muy bonito y yo estoy súper orgulloso de esto, súper, ya veis el ambiente que hay y ha tenido una acogida muy buena, muy buena, muy buena. Els majors varen ser els grans protagonistes en un dels esdeveniments més il·lusionants i més vistosos, ja que en tan sols uns minuts els membres de l'UDP siguin capaços de demostrar que tot el treball d'aquest any ha sigut immillorable i amb un gran equip. Pues mira, anem a fer la cançó de Madre Tierra, que és molt entretenida i la veritat és que mos agrada i mos és prou bé. Què és el que més t'agrada d'aquest ball i d'haver compartit en tots ells tot aquest any? Pues m'agrada perquè estem totes les companyeres, després les classes són molt amenes i vinc molt a gust. Pues yo es la primera vez que vengo y aquí, o sea, salir ante público la primera vez, pero este año que vengo aquí a gimnasia estoy súper encantada y súper bien aquí, nos hemos llevado todas muy bien. Y contenta, a veremos cómo sale hoy, o sea que y veo mucha gente, yo no sabía que esto iba a ser tan animado y me gusta de verdad, me gusta. Aquesta unió entre tots els municipis ha sigut una tasca que s'ha anat repetint al llarg de diverses ocasions, el que ha fet que siga molt important que aquest cap de setmana s'hagi celebrat a Riba-roja. De momento lo que estoy viendo hasta ahora, contestando a tu pregunta de qué es lo que me parece fantástico, me parece fenomenal, porque veo que hay una unión de varios pueblos, o sea, ve una comarca viva, y entonces cuando ves una comarca viva de gente mayor,
que es lo que en definitiva nosotros pretendemos, es uno de nuestros fines, que es crear actividades para lograr el fin de que la gente mayor pues realmente esté en movimiento, se mueva, se desplace, se sienta viva, ¿vale? Pues lo estoy viendo todo súper favorable, porque en definitiva están haciendo una actividad para conseguir el fin, que es el nuestro, que es el que te acabo de decir. Però tot i que va haver municipis de tot arreu, els del Camp de Túria varen ser els més multitudinaris, el que ha donat l'oportunitat que entre tots ells es coneguen molt més. Això, en quant, el reunir-se tots els pobles de l'arredor és un motiu d'una il·lusió, una cosa diferent per pas majors, claro, perquè si no eixim malament, si se quedem en el sofà, jo crec que hem de fer actes d'estos per poder eixir a fan de Xermanor que solem tindre, i més pobles veïns, Benau, Alsina, Pobla, Benissanó, Ribarroja. A més, l'UDP està a l'ordre del dia amb la lluita per la igualtat i que ho demostren amb la incorporació de diverses dones com a presidentes locals de l'UDP. Ara la UDP, jo crec que en uns quants anys va ser quasi pràcticament dirigida per les dones, que és molt important, eh? És molt important perquè tenen idees noves. Jo crec que, mira, ara està Benaguasil, La Pobla, Bugarra, que també és de Camp de Túria, Pedralba, que també és de Camp de Túria, i no sé si m'oblide d'alguna, però que totes estan dirigides per dones, Benissanó també, últimament. O sigui que crec que és molt important això, perquè les dones vagin implicant-se un poc més, perquè jo crec que ho fan molt millor que els homes. Després de tot un any de treball, els més majors ho varen passar en gran en el pavelló, on després d'aquesta gran festa també varen assistir a la Fira de les Associacions per a tornar a delectar a tots amb els seus moviments i demostrar així que ser saludable i actiu és apte per a totes les edats. El foment de la igualtat dins de l'esport continua a Ribarroja i aquesta vegada ha sigut en motiu de la Festa Valenta, on es disputava la semifinal i finals de la Copa de Futbol Base Femení, on jugaven equips de tota la comunitat. Tota una mostra de la lluita que es fa dia a dia per la igualtat dins del nostre municipi. El Roberto Gil es va convertir el passat cap de setmana en un estadi d'igualtat, ja que es va celebrar la Festa Valenta del Futbol Femení, una forma de reivindicar el paper de la dona dins l'esport i lluitar per la igualtat dins del futbol. És per això que es van celebrar les semifinals i finals de la Copa de Futbol Base Femení, on 180 xiquetes i joves es van disputar els diversos trofeus. S'està jugant la final de futbol femenina de la Comunitat Valenciana. Acabaran esta vesprada, sí, ara mateix estan jugant en Alicante, en Castelló i així a Ribarroja, com no podia ser menys, ja que tenim este camp de futbol tan preciós. La federació ha elegit Ribarroja per a jugar les finals i estan jugant futbol 8 i futbol 11. N'hi ha que destacar també que ja tenim equip de futbol 8 i futbol 11 femení així a Ribarroja. I des de l'Ajuntament i des de la regidoria d'esport, pues de lo que es tracta és de fomentar els valors i sobretot la igualtat d'oportunitats per a tots i com no la solidaritat. Ribarroja des de fa un any compta amb un equip femení que a poc s'està consolidant i que a la fi està prenent un gran pes dins del club, el que fa que una vegada més Ribarroja es convertisca en un gran referent de l'igualtat entre tots els àmbits. Ribarroja vol encapçalar també, com no, en l'esport diríem més majoritari, que és el futbol, i des del club de Ribarroja, club de futbol, ja tenim alguns equipells de dones que estan fent un magnífic resultat i estan treballant moltíssim, i avui pues, per a nosaltres és un plaer que la Comunitat Valenciana vinga tot així, a través de la Federació de Futbol, per a que juguen les finals que estan jugant València, Llevant, de tota la comunitat. Per tant, Ribarroja avui és un referent en el futbol femení i a més un referent en la competitivitat, no? És a dir, que també hi ha una part, diríem, com la dels homes, no? De competir, de tindre els equips molt, molt potents, i estem mirant així, crec que va guanyant a la València, estan jugant un bon partit i estem molt, molt encantats de que Ribarroja s'obliga a que el futbol femení sigui un referent. Celebrar la Festa Valenta ha sigut tot un orgull per al club, ja que li ha permès donar visibilitat al futbol femení de la mà de grans clubs com poden ser el València Club de Futbol o el Llevant Unió Esportiva. Què suposa per al Ribarroja que se celebra aquest torneig així al Roberto Gil? Home, suposa és un gran orgull que estigui així, perquè claro, així n'hi ha molts clubs en tota la comunitat de Xerà molt importants que voldrien, claro, suposo voldrien fer les finals de tot el futbol femení de la Comunitat Valenciana, i han tingut la gran sort
per dedicació, esforç, de relacions, tant l'Ajuntament com en Federació, per a que vinguera així, perquè també ho necessitem per impulsar el nostre futbol femení del Riba-roja de futbol, que estem en ells, estem fent un treball, una llavor interna molt important per a que això, ja no sinó que a més que se consolide, que s'avance a més, que siguin uns equips, ja estan integrats en el club, però que sigui un equip, un impuls més fort per tot això. I això estic convençut que això és molt important, és molt positiu pel nostre club i pel poble. Durant aquesta gran festa del futbol femení també va estar present l'associació Alana, una entitat que lluita contra la violència masclista i reivindica el paper de la dona dins la societat, pel que aquesta va ser una gran oportunitat per a donar-se a conèixer tant en el nostre municipi com en la resta de municipis que disputaban los partidos. La Asociación Alana es una entidad sin ánimo de lucro que llevamos 19 años trabajando apoyando a mujeres víctimas de violencia de género y a sus hijos e hijas. Y entonces trabajamos con ellas pues, para intentar que superen esa situación y también pues, para denunciar y sensibilizar a la ciudadanía pues, lo que sufrimos las mujeres solo por el hecho de ser mujeres. ¿Y qué es el que esté oferiendo así a Riba-roja? Bueno, pues hoy en Riba-roja, que han tenido la amabilidad de invitarnos, pues estamos haciendo pues, una feria solidaria, donde estamos vendiendo los productos, muchos hechos por nuestras propias mujeres, y donde también estamos haciendo una rifa, sorteando una camiseta del Valencia Fútbol Club, y además firmada por todos los jugadores del Valencia, que nos donaron también con mucha amabilidad. A la fi, una vegada més, Riba-roja s'ha convertit en la imatge de la igualtat, la competitivitat i el companyerisme. L'Espai de la Dona va entregar la passada setmana els certificats del curs de formació integral per a la detecció, prevenció i actuació municipal front a la violència de gènere. Un curs on han assistit professionals de totes les rames, des de l'educació fins al cos de la policia local o la Guàrdia Civil, entre altres. Un mes després d'haver començat el curs de formació integral, els professionals que han rebut aquesta formació per a seguir lluitant contra la violència masclista i la igualtat de les dones al nostre municipi ja tenen el seu certificat, el que suposa un pas més endavant contra aquesta lacra social. Lo que hemos aprendido es a crecer y a caminar juntos y juntas de manera coordinada. El hecho de incorporar unos contenidos que en 40 horas ya pueden ser unos contenidos, digamos, intensos, y tener todo el tiempo presente que los vamos a ejercer de manera coordinada en una mesa multidisciplinar con documentación que vamos a elaborar entre todos y todas, con nuestros propios protocolos, creo que nos ha dado muchísima fuerza para saber que vamos a hacer una atención a partir de este momento pues muchísimo más contundente para las mujeres en situación de maltrato y para sus hijas e hijos, y sobre todo que los maltratadores van a estar muy solos, ¿no? Porque tenemos todas las fuerzas vivas de este pueblo con un objetivo común, que es esa asistencia integral. A aquest curs han assistit tècnics de l'Ajuntament tant d'Igualtat com de Joventut, regidors, guàrdies civils, policies, professors de l'EPA i de l'IES Elquín i especialistes en salut, entre altres. Una experiència formativa per a reunir forces contra les actituds masclistes. Hem vist la violència de gènere, tots els factors que influeixen, hem vist com volen crear una mesa de prevenció en què estiguen representades totes les entitats i que no se troben soles a l'hora d'identificar un cas de violència de gènere, sinó que treballem en equip i que no se distorsione la informació, que no se repetisca, que a lo millor uno decidís anar a la policia a denunciar algo i després va al metge i han de tornar a els mateixos protocolos, etc. Ha sigut interessant, el que passa que falta molt de camí per a cobrir esta lacra social. Al llarg d'aquest curs ha dut a la fi tant una part teòrica com pràctica, on s'incloïen casos reals del nostre municipi. Tenim que lluitar amb força, coordinadament, amb formació, per a que s'agarre consciència i les administracions creem els òrgans adequats i els professionals que tenen que impartir i donar tota la formació que tenen per a que puguem intentar previndre, que és el més important, també saber actuar quan passa un cas d'aquestes característiques i sobretot coordinar-ho bé, no? Coordinar totes les administracions, totes les persones que poden estar implicades, no? De l'àmbit educatiu, les forces de consell de seguretat de l'Estat, la pròpia administració. Jo penso que el curs tracta d'això, que és l'important, sobretot formar en aquestes 40 hores la part d'arranc, perquè després ve una taula sectorial on tindran que avaluar
en definitiva, posar en marxa tot un procés que va financiat per el pacte d'Estat contra la violència masclista i crec que és molt important. Aquesta és solament una de les moltes iniciatives que es duen a la fi per a lluitar contra aquesta lacra social, ja que Riba-roja forma part de la xarxa de pobles en contra de la violència masclista del Camp de Túria. I és que tot treball per a fer front a aquesta problemàtica social és ben rebuda entre els veïns de Riba-roja. Aquesta setmana obrim l'espai d'ofertes de treball amb la demanda d'un agent comercial amb coneixements de Community Manager. Aquest lloc requereix d'experiència i tindre coneixements també d'ofimàtica. Per tant, les funcions serien com a comercial telefònic i gestió de xarxes socials. L'horari és de 8:30 a 2:30 i amb un salari segons conveni. També se sol·licita un auxiliar d'infermeria amb diversitat funcional amb un mínim d'un 33% que tinga un grau mig d'auxiliar d'infermeria especialitzat en geriatria. Aquest lloc de treball està en l'Eliana i seria amb una jornada completa amb tots rotatius i un salari segons conveni. D'altra banda, també es busca un oficial de primera de fusteria que estiga format en prevenció de riscos laborals i amb carnet de camió C. La jornada és completa de 8 a 5:30 i per obtindre aquest lloc se sol·licita que la persona tinga una experiència de 10 anys en el sector. També s'oferta un lloc de treball com a auxiliar de clínica dental amb un horari de dilluns a divendres a jornada completa. El contracte seria indefinit amb un salari segons conveni. Finalment, es busca a un retolista en pràctiques que realitzi ròtols lluminosos de corporació, impressió, en gran format, cristalleres i lones, entre altres. El contracte seria de pràctiques i se requereix vehicle propi amb uns estudis mínims del graduat escolar i una FP amb una formació similar. L'horari és de 8:15 a 2 i de 3 a 6. Tot això i més ho podeu trobar en el portal d'ocupació de l'Ajuntament de Riba-roja, on l'adreça d'aquesta web la podeu trobar ací baix. I fins ací l'espai informatiu 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres ens veiem el pròxim dijous amb més notícies, reportatges i entrevistes d'actualitat. Recordar-los que si volen estar al dia poden seguir-nos a través de la pàgina web municipal, el servici de WhatsApp o les xarxes socials com Facebook, Instagram o Twitter. Ara vos deixem amb un programa especial de totes les associacions que varen estar presents en la Fira de les Associacions, on ens conten totes la seva funció i paper dins el municipi. Adeu!